Vaig viure com un fet històric, no crec que se m'oblidi en la meva vida i sobretot els primers moments que començava a venir gent que tu no saps mai quanta gent arribarà a ser un lloc tan gros i en tant d'espai. I una anècdota que podria tenir seria al principi, quan tenien tant de periodistes i tant de mitjans de comunicació, que estem al frontal del nostre bloque, i que amb un cordó de seguretat intentàvem protegir la zona per fer-nos visibles. I allà la gent empenyia molt, esperàvem a Greta Thunberg que vengués i pogués encapçalar la capçalera i al final no va poder ser, va haver molts de problemes de seguretat i molta pressió que va impossibilitar aquest fet, però aquests primers moments un poc de pressió i d'estrès sí que me'n recordo bé. Així va viure Pere Joan Femenies, portaveu de Fridays for Future a Mallorca, la marxa pel clima celebrada a Madrid el passat 6 de desembre. Una manifestació en la qual participaren 500.000 persones, entre elles 4 membres de Fridays for Future de Balears. Una convocatòria celebrada sota el lema «El món ha despertat davant l'emergència climàtica» i que va tornar a evidenciar que els joves lideren més que mai l'acció climàtica. Sí, és una realitat. Al final som els joves els que més sofrirem aquestes conseqüències i el que cercam és que se mos escolti. No volen únicament ser una imatge, sinó volen ser l'altaveu, és que estem reivindicant els nostres drets a una vida digna i un futur. Finalitzada ja la COP25, el moviment Fridays for Future continua amb la seva lluita per aconseguir acció climàtica. Animam a tot el món a venir i a sumar aquestes reivindicacions que són horitzontals, que tothom pugui participar i pugui tenir la seva veu i que al final ens afecta a tots l'emergència climàtica i que al final és una lluita que val la pena i que necessitarem per al nostre futur.